Des d'Esquerra votem a favor de tirar endavant el sector del nàstic a condició que a efectes pràctics generem aquest 40% d'habitatge protegit al sector. Es pot fer, i el lloc on fer-ho i on ho podem fer i on ho farem és la reparcel·lació. Aquell és el lloc. La crisi d'habitatge ens obliga a ser valents i a ser àgils. I això vol dir, traduït a la pràctica, a tirar endavant el pla tal com està, amb la màxima celeritat i seguretat jurídica. Però alhora, reinvertint tots els ingressos de la part municipal en generar habitatges de lloguer assequible precisament a Llevant. Aquest és un sector que des d'Esquerra Republicana vam defensar i defensem com un sector prioritari i que ha de permetre tancar el creixement del centre de Tarragona cap a Llevant, perquè a partir d'aquí el que ha de venir ha de ser un gran aparcament dissuasori a preu de rústic, que doni sentit i que doni cobertura a les necessitats del sector, del nàstic i del sector, de Llevant i de Tarragona. Tarragona necessita un gran aparcament dissuasori al cantó de Llevant. Clarament, ara el tenim, el seguirem necessitant, perquè el deixarem de tenir en benefici de les zones verdes que benvingudes siguin. I molt important, un cop acabi aquest sector, no han de venir més blocs de pisos a tocar de la carretera ni a tocar de res. Han de venir els camps d'olivera, els camps d'ametller, els boscos i els camps que caracteritzen la Budellera i l'Anella Verda.